Bona tarda, benvingudes i benvinguts. Amb aquest acte, vostè Castès vol complir un doble objectiu. Per una part, refermar el nostre compromís amb el model educatiu de Catalunya, que es fomenta la immersió lingüística com a eix vertebrador d'una escola no segregadora. I per l'altra part, fer un repàs de la situació que viu el català als diferents indrets dels països catalans. Aprofitem aquest acte per presentar la revista Docència número 40 Llengües Assetjades, que trobareu a l'entrada, que es va gestar a les jornades organitzades pel nostre sindicat el 13 i 14 de gener del 2017 a Sitges. D'aquestes jornades en va sorgir el manifest que llegirem a continuació. Vostè Castès, ja sindicat majoritari de l'ensenyament públic, des de la seva creació fa gairebé 40 anys, considera imprescindible de fer una declaració pública a favor del model d'immersió lingüística implantat a Catalunya l'any 1983. Per això volem manifestar 1. Que a Catalunya es parlen vora de 300 llengües i totes mereixen el mateix respecte, tal com s'ha demostrat durant tots aquests anys. La immersió ha estat fonamental per garantir la no discriminació dins aquesta societat multilingüe, aixoplugant-la en projectes comuns que ens han unit i cohesionat com a societat, de manera que s'ha evitat la fractura social que s'ha produït si s'hagués separat l'alumnat per llengua d'origen. 2. Que la immersió lingüística és un model d'èxit contrastat i avalat que garanteix la cohesió social. Evita la segregació per raó de llengua i permet que, en acabar l'escolarització obligatòria, totes les persones escolaritzades parlin, llegeixin, escriguin i es relacionin satisfactòriament amb les dues o tres, si és el cas, llengües oficials de Catalunya, fet que la situa en condicions d'igualtat per accedir al món social i laboral. 3. Que l'ensenyament en català va ser una demanda social i va comptar amb un gran consens polític. Demanda social dels i les mestres, però també de les famílies castellanoparlants, que van creure que ser competents en català proporcionaria més oportunitats als seus fills i filles. La creixent demanda i el consens polític va possibilitar que l'any 1983 s'aprovés la Llei de Normalització Lingüística, marc legal que es va ampliar l'any 1998 amb la Llei de Política Lingüística. Que en els darrers anys l'escola catalana en llengua i continguts ha fet un esforç titànic per acollir un gran nombre d'infants i joves vinguts d'arreu del món i amb cultures molt diferents. L'ús del català com a llengua vehicular ha estat i ha de continuar sent durant molt de temps un factor de cohesió social des d'una perspectiva intercultural. 5. Que tot i aquests darrers anys el nivell de coneixement del català ha augmentat exponencialment entre la població. Aquesta llengua està en inferioritat de condicions respecte al castellà i anglès. Si s'accepta la falsedat que el català no està minoritat dins de la nostra societat, es corre perill que hi hagi un retrocés de l'ensenyament del i en català, en favor del castellà i de l'anglès, llengua que gaudeix d'un gran prestigi com a llengua de comunicació internacional. 6. Que l'ús de la llengua catalana com a llengua vehicular d'ensenyament està emprada per l'Estatut i la Llei d'Educació de Catalunya i, per tant, qualsevol canvi del model imposat pel govern espanyol amb l'únic objectiu d'iniciar la substitució lingüística incorrerà en una il·legalitat, de la qual hauran de respondre davant dels estaments judicials estatals i europeus pertinents. Que defensarem el consens social al voltant del català com a llengua principal d'ensenyament, sempre en un marc que possibiliti el coneixement d'altres llengües, el castellà en primer lloc, però també l'anglès, l'alemany, el francès o el xinès, segons el context i el moment. Així doncs, vostè, Castès, es reafirma la defensa de l'escola catalana, en llengua i continguts, com a eina imprescindible per a la cohesió social, la igualtat d'oportunitats i la qualitat educativa. Per això, davant els atacs del 155 i dels que, sens dubte, vindran en un futur no gaire llunyà de l'estat espanyol i altres grups amb la voluntat de crear divisió social per motius de llengua, és urgent i inqüestionable aglutinar un bloc social i polític en defensa de l'exitós model lingüístic implantat a Catalunya fa més de 30 anys. Si l'estat espanyol i els seus acòlits s'entesten a tirar endavant els seus propòsits devastadors per a la nostra societat, vostè Castès i totes aquelles persones, entitats i associacions que ho considerin escaient, emprendran sense cap recança i amb tot el convenciment totes les accions i mobilitzacions que creguin necessàries per teixir una resposta àmplia, massiva i contundent. Ara és l'hora de defensar la immersió lingüística. Ara és el moment de comprometre'ns en una educació per a tots i totes. Contra qualsevol segregació, el millor antídot és una escola pública, democràtica, coadora, inclusiva i en català.
Bé, doncs avui, en aquest acte, comptem amb la presència de Magí Sunyer, professor Magí Sunyer, catedràtic titular de la de Biologia... Perdó. Magí Sunyer, professor titular de Biologia... Hola? Sí. Bé, doncs en aquest acte comptem la presència de Magí Sunyer, professor titular de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili, escriptor, Josep Morgades, catedràtic de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona i escriptor, Vicent Mauri, representant del Sindicat de Treballadors i Treballadores d'Ensenyament del País Valencià, Teresa Roger, mestra jubilada i historiadora que va experimentar la immersió lingüística des dels seus inicis, i Marc Suanes, professor i historiador, que va ser alumne de la immersió lingüística. La Maria Font, del Sindicat de Treballadors i Treballadores de l'Ensenyament de Ses Illes, no ha pogut venir per temes d'agenda, però ha volgut estar amb nosaltres mitjançant un vídeo que ens ha fet arribar i que seguidament veurem. El mateix ha passat amb Cesc Franquesa, coordinador pedagògic de la Bressola de la Catalunya Nord, que ens ha deixat un text en escrit, que també el llegirem. Doncs bé, res més, esperem que l'acte sigui profitós i després de l'acte, si voleu fer algunes preguntes o qualsevol aportació, doncs ja ens ho direu. Ara començarà... Començarem la projecció del vídeo de la Maria Antònia Font.